En honor del dia 8 de març, el Dia Mundial de la Dona Treballadora, des del PSC de Cardedeu s'ha organitzat la xerrada de feminisme, sexualitats, la lluita continua, on s'han tractat qüestions al voltant d'aquests àmbits. Mira, aquest és el segon acte que fem en relació al feminisme i als drets LGTBI. Vam fer un primer acte aquest dissabte en el Tarambana, més obert al públic, i aquest és una mica més en clau interna per tal d'explicar als simpatitzants i militants de la nostra agrupació quines són les polítiques que s'estan desenvolupant entorn al feminisme i entorn als drets LGTBI. La xerrada ha comptat amb la presència de la Sònia Guerra, secretària de Polítiques Feministes del PSC, i la Noa Monràs, secretària de Polítiques LGTBI del PSC, del Vallès Oriental i del Moianès. I ha estat moderat pel Joan Castelló i la Puri Castillo. I crec que és important fer aquest tipus d'actes per arribar a aquesta veu a tothom i a totes les dones, que no es vegin soles, que vegin que tenen líders polítics que les acompanyen, i sobretot també fer aquests actes per reivindicar tot el que és l'escletxa salarial, també en tots els col·lectius, ja no només de dones, sinó també en els col·lectius de LGTBI, que també no se'ns separi de lo que és el món laboral i del feminisme. I crec que és important també arribar a aquest missatge a tots els joves, perquè arrel d'aquests anys i gràcies a les polítiques dels socialistes, 8 de cada 10 joves han vist que la lluita feminista és una de les més importants i les principals en aquest món. La intenció del PSC és seguir fent actes que giren al voltant de qüestions socials i polítiques.